3:30 i aquest diumenge, 10 de desembre, és el Dia dels Drets Humans, com dèiem al principi, a les 3. Tal dia com avui, de fa 69 anys, Nacions Unides va aprovar la Declaració Universal dels Drets Humans. Avui toca parlar, per tant, d'uns drets que no sempre es respecten a tot el món. De fet, diàriament es vulneren. Ho farem de la mà del nostre home dels pensaments, l'home del Saper Aude, a través de saber, el periodista i filòleg clàssic Toni Gené. Toni, bon dia. Bon dia. Bon dia festiu, per cert. Sí, festiu. I com has trobat la carretera? Bé, bastant buida, però clar, després arribes a Palma i t'acaba. Tot allò que no t'has trobat. El frenesí comercial. I jo què faig aquí? Me'n torno cap a Mallorca Profunda. El teu poble. Per Forana. Bé, estàvem escoltant Imagine de John Lennon, perquè avui fa 37 anys que el varen assassinar, no? I clar, John Lennon era un gran defensor dels drets humans. De fet, aquesta cançó Imagine se va convertir en tota una icona de les utopies, no? Perquè els drets humans són una utopia. El que passa és que avui és una utopia trepitjada, no? Clar, ell s'imaginava, John Lennon, un món en pau, sense guerres, no? Que il·lús que era, no? Començàvem bé avui, Toni, ja... Començant bé perquè, clar, diumenge celebrarem aquesta efemèride, no?, que fa 69 anys que l'ONU va aprovar la Declaració Universal dels Drets Humans. Clar, ho va fer, en certa manera, per rentar a la seva mala consciència, perquè hi havia hagut la Segona Guerra Mundial i, clar, van dir, perquè aquest drama humà no torni a passar i deixant per escrit les pautes que ha de seguir la bona convivència, no? I les bombes atòmiques, no?, que després recordaran també. Sí, clar, avui, com bé tu has dit, Sergi, aquests drets en molt de llocs, i no fa falta anar molt en fora, se vulneren i se vulneren en la complicitat de la comunitat internacional. Més que complicitat de la comunitat internacional, Toni, del que podríem parlar avui dia és hipocresia diplomàtica, directament. Sí, hipocresia, perquè fan cimeres, lamenten morts i tot això, i clar, què hem de fer? I signen manifest i tot això. Però bé, jo per aplacar tant de pessimisme m'estim més aferrant-me en el missatge optimista de Pau Casals i el seu cant dels ocells. Els ocells és una cançó tradicional catalana de Nadal, curiosament és de Nadal, per aquesta època que s'acosta, va molt bé, perquè és una cançó que parla de la joia, de la natura, el dia del naixement del nin Jesús, però va ser popularitzada fora de Catalunya pel músic Pau Casals, que la va començar a interpretar amb el seu violoncel en els seus concerts quan se va anar a l'exili l'any 1939, però el 1971 la va tocar a Nova York, a la seu de Nacions Unides, i a partir d'aquí se va convertir en tot un símbol de pau i de llibertat arreu del món, però ara també se toca per acomiadar difunts el dia en els funerals, no? Però bé, és un cant de la fraternitat, que és la fraternitat que volen encomanar els drets humans. El van triar ell, a Pau Casals, en l'apartat musical aquell dia, i s'ha esdevingut un himne, com deies, aquesta cançó tan maca. Aquestes Nacions Unides per a les que Pau Casals va tocar aprovaren fa gairebé 70 anys aquesta Carta Universal dels Drets Humans. I abans d'aquesta declaració, què hi havia, Toni, en aquest sentit, en aquesta matèria? Bé, l'arrel de la idea dels drets humans l'hem d'anar a cercar a l'edat mitjana, concretament a la persona de Sant Tomàs d'Aquino. Estem parlant del segle XIII. Aquest monjo italià se va atrevir a abordar una qüestió bastant delicada a la seva època, que era el tema dels bàrbars infidels que hi havia a l'Àfrica i a l'Àsia, no? Eren infidels perquè no s'havien cristianitzat. Per tant, la pregunta que se feia Sant Tomàs d'Aquino era si se podien salvar aquests infidels.
I què passava si no eren cristians? Perquè hi havia la perversa dicotomia entre bons, és a dir, cristians i dolents, no cristians, i clar, la pregunta era, aquells bàrbars, clar, no havien abraçat la fe cristiana, eren culpables de la seva ignorància, tenint en compte que ningú els havia predicat la fe veritable, entre cometes. Davant aquesta pregunta, Sant Tomàs va afirmar que Déu havia posat en el cor de tots els homes una llei natural, uns manaments racionals que coincidien amb els mandats de la llei divina que trobam expressats a les Sagrades Escritures. Eren manaments instintius. I quins eren aquests manaments instintius? Conservar la pròpia vida, fer el bé i no el mal, dir la veritat. El raonament de Sant Tomàs era el següent. Si dins la seva ignorància innocent aquells bàrbars infidels havien respectat aquests manaments instintius, es podia esperar que Déu els recompensaria amb la salvació i si s'havien portat malament serien castigats, no? Curiós. Aquest raonament de Sant Tomàs va tenir molt de seguidors? Bé, va agradar molt als seus contemporanis i de fet va, durant molt de temps ningú el va discutir, però bé, el més interessant és que segles després la idea que hi ha una llei natural va donar lloc a la idea que hi ha uns drets naturals. Així es va creure que les obligacions que Déu havia instal·lat a la raó humana justificaven afirmar que les persones tenen el dret a no ser maltractades. De fet, alguns frares que en el segle XVI se'n varen anar de missions a Amèrica varen mirar de protegir els indígenes d'aquelles terres amb les doctrines de Sant Tomàs, no? I tots tenim en el cap, Cati, per favor, la banda sonora de la missió Vangelis. Pell de gallina, per favor. Pell de gallina és una pel·lícula meravellosa. És impossible no provar amb aquesta pel·lícula, tot i que t'he de dir que amb aquesta història l'ha actualitzada fa poc Martin Scorsese, una altra pel·lícula molt recomanable que és Silencio. Els jesuïtes que van anar a Japó, en aquest cas. I de l'haurem. Bona recomanació. Bé, la pel·lícula La Missió parla del segle XVII, que un grup de gent, vull dir, segle XVIII era, parla d'un grup de missioners jesuïtes que intenten dur la fe cristiana a un poble de guaranís que viuen a la selva amazònica. En un primer moment no els reben molt bé, però després Jeremy Irons, un dels missioners, els intenta convèncer tocant aquest preciós oboe, no? En tot cas, sempre els han hagut d'emprenyar els pobles de l'Amazònia, també avui en dia. I tant. Cert. Perquè fa poc llegia un reportatge sobre els plans de deforestació que hi ha i fa molta pena. En tot cas, haurem de recordar als oients que aquesta pel·lícula acaba ben malament. Sí, fatal, podríem dir, de fet. No direm a Per fer spoilers, però un ha d'estar preparat. Sí, té un happy end. Però bé, comença molt bé, creus en la condició humana, diu que bé, però després... No. Bé, en tot cas, en el segle XVII, la figura de Sant Tomàs va influir molt en la figura del filòsof britànic John Locke. I aquí hi ha un punt d'inflexió important. Bevent de Sant Tomàs, Locke va insistir en la idea dels drets naturals que són inherents a tots els individus. Després, el 1787, aquestes tesis de Locke se van incorporar a la Constitució dels Estats Units. Als Estats Units, país on Toni Gené no deixa de ser curiós que fos pioner en fixar els drets humans, però avui dia encara conservi la pena de mort a alguns dels seus estats. Gran contradicció. Enorme. Bon comentari.
És així, és aquesta paradoxa. El 1789, és a dir, 2 anys després de la Constitució dels Estats Units, la Revolució Francesa va donar a llum la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà. Sona molt bé. Sona molt bé, però atenció perquè té trampa. Aquesta declaració rebia la influència no només de la Constitució nord-americana, sinó també de les tesis dels grans pensadors de la Il·lustració, com Rousseau o Montesquieu. Però té un error monumental que segurament no t'agradarà a Cati, perquè no inclou les dones. Les dones no estan emparades per aquesta declaració. Petit detall. Considerar-lo error monumental te queda molt curt. Bé, perdó, per favor. Toni Gené. Un desastre. Aquests drets no inclouen directament les dones. Podrien dir que m'has destrossat el mite de la Revolució Francesa, aquella liberté, egalité, fraternité, i no incloïen les dones. Mira, no van escoltar... Fa 3 segles, Sí, no, ha costat, i encara ara hi ha coses que també ens podríem aixecar igual d'enfurismats avui dia per altres coses i no mirant enrere. En tot cas, el que confirma això que acabes d'explicar és que els revolucionaris, Toni Gené, no van escoltar del tot bé el poble. Això, evidentment, indignà moltes dones, no?, perquè no se trobaven representades en aquesta declaració, i elles van continuar duent la veu cantant del poble, no?, com escoltaven aquesta cançó. I hi ha, però, una altra sorpresa desagradable, Cati, perquè aquesta declaració dels drets humans de la teva admirada Revolució Francesa... Fins fa uns minuts. Sí, tampoc no inclou l'abolició de l'esclavitud. Petit detall, segon. Un altre. Res minúcies que se'ns havien oblidat quan explicàvem aquesta història. Sí. Però bé, malgrat aquestes mancances importants, aquesta declaració de la Revolució Francesa és considerada com un instrument precursor dels drets humans. Ho pot ser, ho poden considerar així, però jo he de tornar a dir, la Revolució Francesa avui m'ha caigut d'un pedestal. Toni Gené, ho has aconseguit. Sí. Històricament ja no és el que era. Quina llàstima, perquè és un període molt guapo de la història. Bé, hem de recordar, per tant, l'origen religiós dels drets humans, no? Hem dit que tot va començar en el segle XIII amb Sant Tomàs d'Aquino, les seves tesis de dret natural varen ser recollides per la Constitució americana i després per la Revolució Francesa. Però, clar, després vendria el gran desastre del segle XX, en 2 guerres mundials, per tant va deixar en evidència totes aquestes bones intencions per defensar els drets humans i clar, basta escoltar el que va representar aquesta cançó. La imatge de la Segona Guerra Mundial va tenir lloc el 6 d'agost del 1945, que el bombarder nord-americà Enola Gay va llançar sobre la ciutat japonesa d'Hiroshima una bomba atòmica anomenada Little Boy. Va arrasar la ciutat provocant més de 100.000 morts i milers de ferits, evidentment, i 3 dies després arribaria una altra bomba, la que va caure damunt Nagasaki. 2 bombes atòmiques, vergonya de la història de la humanitat. T'he de dir, Toni, deixa'm dir abans de seguir, que de moment aquesta playlist d'avui m'està emocionant. Sí. De moment. M'agrada molt, perquè... De moment. Clar, no ens confiem. Això anava a dir. És com en John, la Revolució Francesa. No t'ho confies. Exacte, perquè entre la cançó del poble, l'Eneu la Gai, que per això és una de les cançons que més m'agraden, el cant dels ocells d'en Pau Casals, espero que no compareguin per aquí ni Mocedades ni sobretot Miguel Ríos. No. Ni per favor Maciel, que també podria ser. Que m'agrada molt Miguel Ríos, però hi ha una cançó en concret que no m'agrada gens. Bé. I de Cabaret Los Pecos, tranquil. Vinga, perfecte. Així que sí que ho millorarem. Han dedicat a la Segona Guerra Mundial, això sí,
el món sembla va prendre consciència. Sí, perquè el 1946, un any després que acabés la guerra, se va constituir l'Assemblea General de les Nacions Unides i 2 anys després, el 48, per assegurar-se que no es tornarien a cometre aquestes atrocitats que hem comentat, se va aprovar la Declaració Universal dels Drets Humans. Això va ser fa 69 anys. Gairebé 70, l'any que ve els celebrarem. Tu creus que podem fer un balanç positiu d'aquests 69 anys de la Declaració Universal dels Drets Humans? Bé, per començar hem de dir que si existeix aquesta declaració és perquè no mos fiem de nosaltres mateixos, no? Recordeu filòsof anglès Thomas Hobbes, que va dir Homo homini lupus est, l'home és un llop per a l'home. Per tant, el principal enemic de l'home és l'home mateix. Per tant, la declaració neix per garantir aquesta convivència, perquè considerem que la condició humana, que també pot ser bona, però fa por quan treu la seva vena més violenta. Però és un punt positiu, que a nivell de consciència col·lectiva siguem conscients d'aquesta possibilitat i intentem posar-li fre, no? La pregunta és, intentem? No sé, home, amb aquesta declaració dic que el Manco s'hagi pres consciència i s'hagi decidit intentar evitar-ho. No, que es dugui terme ja seria meravellós. Està molt bé aquesta declaració, però mos fixam en el nostre continent, què ha passat en la crisi de refugiats, sembla que Europa ha mirat cap a una altra part, clar, i mentre ara diumenge celebrarem, farem aquest acte solemne de ens posarem una corbata i molt bé, i que bo que som, però clar, tenim aquest problema. Unes fotos. No sé si sortirà en Juncker. Uns tuits. Juncker. No, Juncker no, és president de l'ONU, ara no sé qui és. Home, el president de l'ONU actual, sí, definitivament, clar que sí. Arribaré perquè aquestes coses em fan molta ràbia. Ja no és en Ban Ki-moon? No. Sí. Bé, tot una Todaim, l'equip de recerca, d'investigació, documentació en marxa, i sobretot els oients que ara deuen estar pensant com no s'ho saben. Arroba Multiplex i Vetres, moment, a Twitter. Des d'en Kofi Annan ja no n'hi haurà cap altre. Bé, perquè veguis si realment s'estan complint o s'estan vulnerant aquests drets, hem de tenir en compte que són 30 articles, la declaració, no? I clar, el primer article està molt bé, és tota una declaració d'intencions, interessant, l'escoltam? Article 1. Tots els éssers humans neixen lliures i iguals amb dignitat i amb drets. Són dotats amb de raó i de consciència i s'han de comportar fraternalment els uns amb els altres. Atenció, s'han de comportar fraternalment. Que guapa aquesta paraula, fraternalment. Què m'estàs contant? Això està passant. El primer món se comporta de manera fraternal amb sota el món, però ara arribarà Nadal, farem donacions per netejar la nostra consciència i clar. I la resta de l'any? Una cosa és la teoria i una altra la pràctica. Això és com l'examen de conduir. Sí. No és el mateix, la teoria i la pràctica. Antonio Guterres és el nou secretari general de l'ONU des de fa poc més d'un any. El portuguès, recordem, és el nou màxim mandatari de les Nacions Unides des d'octubre de 2016. Bé, continuem repassant alguns articles. Què diu l'article 14? Article 14. En cas de persecució, tota persona té dret a buscar asil a altres països i a beneficiar-se'n. Crec que el president Puigdemont coneix bé aquest article, no? L'has posat a posta per Puigdemont. Pel Des de senyor Brussel·les. Diu, en cas de persecució, tota persona té dret a buscar asil. Sí, no? Si se n'ha de saber dos, és el 155 de la Constitució i el 14 No, i més. Clar, però ara tu aquí amolles això sí que és una bomba, perquè hi haurà gent que te diu és que ell no està perseguit, l'estan cercant perquè com és uns delictes. I clar, i ja obrirem un meló que avui no obrirem. Romandrà tancat. Ni tenim ganes, ja estem avorrits del tema. O no, Toni? Bé, continuarem. Punts suspensius. Punts suspensius. I dos interrogants. Fem un parèntesi perquè després tornarem en Puigdemont. Què diu l'article 17? Article 17. Tota persona té dret a la propietat individualment i col·lectiva. Atenció, aquest és el lema d'Airbnb. La propietat. La propietat, tota persona té dret a la propietat individual i col·lectiva. Clar. És així, no? Avui en dia tothom té dret. Què és la propietat col·lectiva? Una altra gran pregunta va amb la fraternitat. Que crec que la Constitució espanyola, que l'altre dia també complia 39 anys, recull un article com aquest, no? També està molt bé, molt actual. Dret a un habitatge digne a Espanya.
Ara tornem a en Puigdemont. Què diu l'article 19? Crec que ell també el coneix molt bé. Article 19. Tota persona té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Aquest dret inclou el de no ser molestat a causa de les pròpies opinions i el de cercar, rebre i difondre les informacions i les idees per qualsevol mitjà i sense límit de fronteres. Aquest s'acompleix, no, Càpic? Clar que sí. Òbviament. Òbviament, perquè, clar, avui aquí a Espanya... Digue-li els de Mongòlia, Sí. els del Jueves, els de Tenim... Charlie Hebdo, també podrien dir. Sí, i també... I un llarg etcètera. Llarg etcètera, i clar, a vegades veus segons quines situacions i diu que aquest article estaria bé que mos l'agafàssim en el peu de la lletra. Després, un altre article molt discutible, és número 23. Article 23. Tothom que treballa té dret a una remuneració equitativa i satisfactòria que asseguri per ell i la seva família una existència conforme a la dignitat humana, completada, si cal, amb altres mitjans de protecció social. Ara sí que ho han clavat, Toni. Sí. Ara sí que ho tenim. I clavatina. Ja, amb altres mitjans de protecció social. Clar, sempre hi ha una coletilla, per dir-ho de qualque forma, un afegitó, que te fa posar... Home, dius, pintura en caixa, pintura no? Sí, però el M'entens problema o no? és que avui treballar no t'assegura sortir del llindar de la pobresa. No, clar que no. Per això diu que tens dret a altres mitjans de protecció social, com un subsidi, una ajuda de l'Estat, etc. Ja. Però és que ni això basta per moltes famílies avui dia, no? Sí, completada si cal. A veure, aquest mateix és important, però clar, això és el drama, que ha de recórrer altres mitjans per acabar de poder sortir del llindar de la pobresa encara que treballis, no? Bé, queda clar que encara han de fer molta de feina, que el món encara ha de fer molta de feina perquè se respectin els drets humans, Sí. però jo crec que Europa encara més, no? Europa especialment, no? Perquè Europa- hauria de ser capdavantera en moltes coses. El bressol de la il·lustració, Sí. no? El bressol de la cultura, de la democràcia, de la democràcia atenesa, no? Però, clar, Europa està encantada d'ella mateixa, se posa el seu himne, l'himne europeu, ja sabeu, la novena sinfònica de Beethoven... Toni, sí. Aquesta playlist. alerta, que de moment va molt bé. Ja sé que a tu no t'agrada la interpretació de Miguel Ríos, però jo te posaré Quina has triat, nen? l'autèntica, la d'en Beethoven, que això és una altra cosa. està inspirada en Soda a l'alegria de Schiller. És aquesta. Aquesta sí que està bé, aquesta versió. Ara sí. Han completat avui una playlist al Saper Aude de luxe. Toni, enhorabona. Li cauen bé els festius a la teva música. No te'n vagis perquè tot una arriba Margalida Grimalt amb novetats, amb coses que hem de comentar de l'actualitat del dia d'avui. Recordeu, diumenge 10 de desembre, Dia Mundial o Dia dels Drets Humans, en definitiva. Per tots aquells que vulguin fer podcast del Saper Aude d'avui o de qualsevol altre d'aquesta temporada, www.antonigener.com. No te'n vagis, Toni.